saps? Per a començar a dur una vida de família normal. Tomàs, Xavi i tu. Tomats, Xavi? Tomats. Quan vulgueu, el dinar està a taula. Sí, anem, que tinc un menjar de bou. Perdón. Ah! Tranquila, Blanca. Que Xavi ja és un padre. Ai! Un padrino. Y acción. M'has dit que... Ni tancat, que això és com tu. No solta una palabra ni... Palabra, venga, hasta luego. Yo creo que millor será que no confíes. Es una putada, tío. I qui l'ha avisat lo de la bodega? Amb qui estava? Ai, espera. He sido yo que he hecho. Vale, ¿Qué me pasa? Què vol? Saber fil per randa el que va passar a nit entre tu i Ferri. És que no me da risa. I m'he dit, si no vaig abans d'obrir la botiga, el remat en la botiga. Ell te diu que... Y la palabra de abecedario, automasa. Se n'ha anat més que de valent. Perdón, la frase. Nat King Cole. N'ha tingut més que de sobra. Que de sobra. Resulta que l'han deixat al camí de la botiga. Vete. Resulta que l'han deixat al camí de la botiga. De la bodega. Bodega i bodega, Fernández. Botiga, botiga. Resulta que l'han deixat de camí a la botiga. Resulta que l'han deixat al camí de la bodega i les ha vingut a casa perquè estaven tot morts. Un poc bufat, voldràs dir. Saps, va. No em puc de llevar el cap del xic. Bé, ben baix, que se'l deixa un minut més a sola. Saps, va. Que xotxo. Vinga com vinga. Vinga. Hostels Gate. Yo estaba tan cómoda y tan bien, perdonadme. Que ha anat a Cablai, que la cisterna de l'excusat no va encara que les tires. Podies passar. Que ha anat a Cablai, que la cadena de l'excusat no va. Que he estat a Cablai, que la cisterna de... Ai, por favor, es que me lo hace... Demà tornaré al taller. No vull que hauràs allà. Perdó, demà mateix tornaré al taller. I que xotxo, no hi haurà una altra xica més guapa en tot el barri. I en tot el món. I en tot el poble. Està so, xiqueta, crec que és... Oi, ara jo. I Joaquim s'ha oferit. ¿Por qué se ha reído? Me he reído, de hecho, como comprendiendo que me comprende. ¿Pero por qué te has reído? I si desgraciat et va forçar? Mare, fes el favor, que els que no l'hem de forçar ara som nosaltres. Tu calla! Que no sé els homes en tindreu la cara... Que els que no l'hem de forçar ara som nosaltres. Tu calla! Si és que els homes... No sé on teniu el cap ni la vergonya. Mare, ja està bé, per favor. Ja està bé, clar que està bé. Este disgust que estàs... Ai. Ara que quan em tires, senyoreta, a la cara... No. Ara que quan em tira a la cara, senyora de merda. I si desgraciat et va forçar? Mare, fes el favor, que els que no l'hem de forçar ara som nosaltres. Tu calla. Que no sé els homes on tindreu ni la... Ai! Que no sé els homes on tindreu el cap ni la vergonya. Mare, ja està bé. Ja està bé! No està bé, que està bé! Està bé... Ah! Perdonadme. Que no puedo... Ay, que voy a mil. Es que voy a mil. Que no sé els homes on tindreu el cap ni la vergonya. Mare, ja està bé, per favor. Ja està bé. Que està bé. Este disgust anitín no te'l perdonaré en la vida, ni la vergonya que els faràs passar.